Segur que molts de vosaltres, en sortir d'escola, anireu a fer una volta en bicicleta amb els amics o tots sols, per estirar les cames i gaudir d'una bona estona. I si no, el cap de setmana passatgereu amb la família pels nostres paisatges tan increïbles. Serà divertit, però també ha de ser una activitat segura. Heu de recordar que no esteu tots sols a la ciutat. Sou una part més de la circulació. Els peatons, els cotxes i les motos són els vostres companys d'asfalt. Per conviure, la fórmula és clara: respectar i complir les normes. Ara us mostrarem el que heu d'eliminar del vostre comportament seguit dels consells per ser uns ciclistes de primera. Ús del casc. Per distracció, per peresa o per comoditat no fa falta dur el casc, perquè només he de travessar un parell de carrers. No passarà res. Prohibit. El primer que has de fer abans d'agafar el manillar és cordar-te el casc, que sempre ha de ser homologat. Així, qualsevol travelada no tindrà conseqüències. Ben fet! Atendre els semàfors i senyals. Com que vaig en bicicleta, me puc botar als semàfors. Això només és pels cotxes i les motos. Els peatons ja s'aturaran quan me vegin passar. Vermell o verd, què més dona? Prohibit. La bicicleta és un vehicle com qualsevol altre i has de mirar i respectar els senyals de trànsit, com els estops, els pas de vianants i, com és natural, els semàfors. Travessar sense mirar si està en vermell és una imprudència que pot ser fatal. Abans de travessar has de mirar si està en verd o vermell. Ben fet! El carril bici és el nostre camí. Per la calçada hi ha molts de cotxes i motos i no puc fer via. Regatejar-los me cansa molt i per la vorera només hi ha 4 moixos. Quan la gent me vegi arribar, ja es llevaran d'enmig. Jo som qui mana. Prohibit. A la ciutat ja hi ha molts de carrils bici per on podràs rodar amb tranquil·litat i seguretat. Són zones exclusives per a ciclistes, però no oblidis que també hi ha senyals, com passos de vianants, que has de tenir en compte. I si vas caminant, no les has d'envair. Ben fet! Circulació nocturna. Aquesta roba reflectant és ridícula i no serveix de res. Amb un far és suficient perquè la resta de conductors i peatons sàpiguen que som aquí. Prohibit. Enmig de l'obscuritat, qualsevol senyal identificativa és imprescindible i els elements reflectants són molt útils i, a més, són obligatoris per a llei. Si no vols patir cap ensurt ni rebre cap multa, ja saps que t'has de posar quan sigui ben fosc. Ben fet. Circular amb tots els elements de seguretat, respectar el codi de circulació i tenir cura dels qui t'envolten són normes fàcils de recordar i de complir i te convertiran en un exemple de responsabilitat i en un mestre de les dues rodes. Conseqüències. Si no fas cas de totes aquestes normes i no respectes la teva vida ni la dels altres, què pot passar? Decorat i format. Perquè si no, són 200 euros.
Com que sabem que sou joves responsables, segur que no provocareu cap d'aquestes situacions que acabam de veure.